dia, alcalde, regidors, regidores, exalcaldes, exalcaldessa, associacions, amics i amigues. Benvingudes i benvinguts a aquest acte de commemoració de la Diada Nacional de Catalunya organitzada per l'Ajuntament de Roses. Per segon any consecutiu, la Diada ve marcada pels estralls que la pandèmia de la Covid ha causat a la nostra societat. En aquest sentit, és necessari començar tenint un record per totes les famílies que s'han vist afectades per aquesta tràgica situació. Sí? Enguany, però, malgrat les distàncies, la limitació d'aforament i la mascareta, el nostre consistori no ha volgut deixar passar l'oportunitat de commemorar aquí, a la plaça Catalunya de la nostra població, la Diada Nacional de Catalunya. Agraïm l'assistència de l'alcalde, el senyor Joan Plana, els regidors i regidores de la corporació, els exalcaldes i l'exalcaldessa que ens acompanyen, les entitats que participen d'aquest acte i també a tota la ciutadania que ha volgut formar-ne part. La Diada Nacional de Catalunya té els seus orígens en l'any 1714, amb la capitulació de la Barcelona de Rafael de Casanova, davant de les tropes borbòniques de Felip V. Fruit d'aquella derrota, el monarca va instaurar els decrets de nova planta, que suprimien les nostres institucions pròpies, prohibia la nostra llengua i declarava com a proscrits els nostres símbols. Aquesta data tan simbòlica ens ensenya d'on venim i ens referma en el sentiment de pertinença a una nació que ve de lluny. Però també ens recorda que som un poble, un sol poble, i que volem construir junts el nostre futur. Una Catalunya oberta, plural, pròspera, més justa i més lliure. Per començar aquest acte de commemoració, farem la lectura del manifest institucional consensuat per les entitats municipalistes de Catalunya a càrrec de l'exalcalde de Roses, el senyor Carles Pàramo. Si us plau, senyor Carles Pàramo. Manifest de la Diada Nacional de Catalunya 2021. Municipalisme és llibertat. Els països d'arreu del món tenen marcat en el seu calendari la festa nacional com una data simbòlica de reivindicació de l'orgull nacional i per compartir a tot el món la seva manera de fer i de ser. Així és la Diada Nacional de Catalunya. L'11 de setembre de cada any pengem la senyera als balcons i places per reafirmar el sentiment d'identitat, de pertinença i de mirada envers les nostres arrels com a nació. És una ocasió per explicar al món les nostres arrels com a país. Enguany, per segon any consecutiu, ho fem vivint moments difícils a causa de la pandèmia. Portem 2 anys lluitant contra el virus, que s'ha endut pel camí a companys, amics i familiars. I a tots els pobles i ciutats ho hem donat tot per protegir la gent, per atendre les persones que han patit i per impulsar la reactivació. Els municipis hem centrat tots els nostres esforços en donar resposta als múltiples reptes que la pandèmia ha generat. Des de la proximitat, amb polítiques imaginatives, amb esforç, amb constància i amb una característica que sempre ha regit el municipalisme. Ser presents i estar al costat de la ciutadania a qualsevol hora i en qualsevol moment. I hem estat sempre i cada any per la Diada Nacional. Refermem el nostre compromís amb la gent, amb el seu dia a dia, però també en acompanyar-los en els seus anhels i en els seus neguits. L'autèntica commemoració de l'11 de setembre no és la caiguda de Barcelona, ni només és la Diada Nacional de Catalunya. L'11 de setembre commemorem la tenacitat d'un poble que, unit més enllà de les classes socials, el gènere o la ideologia, ha estat i és capaç de lluitar, de protegir-se i de ser resilient. Així és el poble de Catalunya. Per això, un any més, som aquí, per reivindicar el dret a decidir dels ciutadans i ciutadanes catalans, el dret a exercir de forma cívica
democràtica i radicalment pacífica la llibertat individual i col·lectiva de les catalanes i catalans, vinguin d'on vinguin i pensin el que pensin. I en aquest camí el municipalisme sempre serà un aliat del poble de Catalunya en la defensa de les seves idees malgrat la repressió política i judicial, els empresonaments i l'exili. La Diada Nacional de Catalunya commemora la capacitat de resiliència dels catalans i catalanes i exemplifica la constància davant les adversitats, la perseverança en defensa de les llibertats i la democràcia, malgrat les agressions, la suma i la diversitat davant qui vol restar i uniformitzar. El municipalisme és això: constància, sensibilitat, respecte, proximitat, diversitat, democràcia i, sobretot, és llibertat. O el que és el mateix, és la capacitat de treballar per millorar la qualitat de vida i les oportunitats de totes les veïnes i veïns, visquin on visquin, sense cap distinció. Els i les electes municipals i els servidors públics dels pobles i ciutats seguirem caminant cap a l'objectiu d'aconseguir un país millor i més just, un país més lliure i un país que per davant de tot tingui en compte les persones. Visca Catalunya lliure! Gràcies, senyor exalcalde. Tot seguit, el cantautor rosinc Cardona de Amores ens interpretarà dues cançons. Josep Cardona és compositor i cantautor acústic amb unes 30 cançons publicades i enregistrades i ha format part de bandes com Puzzle o Cababrut i actualment forma part del grup de veneres Els Pescadors de Rodes. Senyor Josep Cardona. Tu que devens estimar de la mà del sentit de l'amor, t'escric avui una balada. A tu que l'amor t'ha embruixat, a tu lleu imatge sensorial, t'escric avui una balada. Amor, quan sou a prop de mi, em venen les balades. Amor, si marxeu de mi, no m'arriben les paraules que m'inspiren tal balada. A tu que per mi vas fer tant i jo que el darrer temps t'ignorava, t'escric avui
Si marxeu de mi, no m'arriben les paraules que m'inspiren tal Moltíssimes gràcies, benvinguts, feliç diada a tothom. Gràcies també a l'Ajuntament de Roses per convidar-me. He començat amb una cançó, poder és la primera cançó que vaig fer per allà als anys 78-79 i mira, m'ha agradat cantar-la. Era una cançó d'amor, es titulava La balada i dedicada a una d'aquelles primeres nòvies que un té quan és adolescent. Tot seguit cantaré una cançó que no és pròpia, que m'agrada cantar perquè jo crec que sempre, mira, aquesta cançó té prop de 50 anys, però continua tenint raó. I crec que hem de dir no a moltes coses. Ara que som junts, diré el que tu i jo sabem i que sovint oblidem. Hem vist la por ser llei per a molts. Hem vist la sang que sols fa sang ser llei del món. No, jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. Hem vist la fam ser pa dels treballadors. Hem vist tancats a la presó homes i dones plens de raó. No, jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Molt bé. Hem començat l'acte recordant les conseqüències que ha comportat la Covid-19 per a la nostra societat. Una d'elles ha estat impedir que els cabirols facin la seva tradicional pujada patriòtica al Pit de l'Àliga, com fan cada 11 de setembre, una tradició establerta des de feia 20 anys. Malgrat això, no hem volgut que aquesta arrelada costum del nostre poble es perdés del tot, ni tan sols en aquestes circumstàncies. Els cabirols i l'excursionisme patriòtic formaran també part d'aquesta jornada.
Per aquest motiu, comptem amb el representant de l'entitat, a qui agraïm de tot cor que s'hagi prestat a participar en aquest acte institucional i que farà la lectura del Parlament que habitualment es fa al Pic de l'Àliga en el moment de coronar el cim. Demano, si us plau, que els representants dels cabirols pugin a l'escenari. Bueno, bon dia a tothom. Ui, això, una mascareta. Bé, molt bon dia a tothom. En primer lloc, volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Roses per donar-nos l'oportunitat de dir aquestes breus paraules en aquesta Diada de Catalunya tan especial i alhora tan estranya per tots i totes. Ens trobem aquí reunits part de la Junta dels Cabirols, juntament amb la seva nova i primera presidenta de la història de l'entitat, la Sònia. La qual el mes vinent farà 22 anys de la seva fundació. L'any passat, que havia de ser la 26a edició, va ser el primer que no varen fer la tradicional pujada patriòtica al Puig de l'Àliga, atesa la delicada situació epidemiològica del Covid-19. I, enguany, tot i que la situació sanitària és millor que l'any passat, hem cregut convenient no celebrar-la degut a l'elevat número de persones que hi podrien participar. El 2019 varen ser unes 130. I el risc sanitari que podríem córrer davant d'un hipotètic brot del virus. Per tot això, només ens queda esperar l'any vinent i desitjar de tot cor que la situació pandèmica pugui millorar molt i celebrar aquesta diada tan especial per tots i totes amb la major normalitat possible. Ara, i seguint la tradició a la que ens té acostumats any rere any a dalt del Puig de l'Àliga, el nostre associat Marc Danés ens oferirà unes breus paraules. Gràcies i visca els cabirols. Bé, bon dia a tothom, alcalde, regidors i regidores, exalcaldes, presidents i presidentes d'entitats del nostre municipi i companys i companyes de lluita. Ara fa un moment es deia que fa 20 anys que Cabirols fan la pujada patriòtica, però és que en faria 27 que aquesta pujada ja és una tradició en el nostre municipi. La Diada a Roses s'ha celebrat de moltes formes diverses. S'han fet presentacions de llibres, antigament també havíem organitzat diferents botifarrades populars. També s'han fet sortides honorífiques quan els autocars marxaven cap a les manifestacions de Barcelona. Aquest any s'ha considerat oportú fer un acte més institucional, però permeteu-me que ens sentim orgullosos que l'acte que sempre al llarg del temps s'ha mantingut ha sigut aquesta pujada patriòtica al Puig de l'Àguila. Pujada patriòtica que, per cert, va instaurar en Pere Sastre amb el Club d'Atletisme Roses cap a l'any 95, que posteriorment vam entomar els joves de l'Empenta Jove i que sí que després ja, al llarg dels darrers 20 anys, des del Centre Excursionista Cabirols, ens hem ocupat cada any de pujar-hi, excepte l'any passat i aquest any que per motius epidemiològics i per motius, jo crec que de responsabilitat de tots nosaltres, no podíem ajuntar més de 100 o 150 persones en un espai tan petit com és el Puig de l'Àguila. Tot i així, l'any que ve, apunteu-vos-ho, que segur que la podrem fer. Un breu parèntesi, una mica d'història de què som els Cabirols. Els Cabirols van néixer, ara farà l'any 99, quan un estiu, en Boïgues, un tècnic de joventut que teníem a l'Ajuntament, va agafar a diferents persones que ens agradava sortir els caps de setmana a descobrir el nostre territori, la nostra vila, però també les nostres contrades. Aquí veig, per exemple, un dels magnífics guies i que ens ha ensenyat moltes de les coses que coneixem, que és l'Esteve Palou, que és una de les persones que més estima el territori i que més li devem la coneixença del patrimoni artístic, natural del nostre poble i del nostre país. Bé, vam juntar-nos un grup de gent que no ens coneixíem, que de mica en mica ens vam fer amics, alguns fins i tot ens hem fet família, perdoneu que ho digui. Jo i la meva dona som el resultat del Centre Excursionista Cabirols, vam conèixer caminant i ara ja fa 18 anys també que anem junts i per tant ens vam arribar no només a ser companys sinó que ens vam arribar a estimar. Els Cabirols podríem fer esport, o els que ens agrada fer esport, podríem fer esport tancats en una habitació de casa, podríem fer esport a la piscina municipal, però necessitem trepitjar territori. I ho necessitem perquè ens estimem el territori. I com més el trepitgem, més ens l'estimem. Perquè quan coneixem el nom de les muntanyes, dels recs, del megalitisme que tenim, de la fauna que hi ha, no només a Roses, a tot Catalunya, t'estimes el territori. I t'ho acabes estimant. I quan t'estimes les coses, les defenses.
I els cabirols, per això, sempre estarem a la defensa del territori. Estarem davant de la gent que vulgui especular urbanísticament amb el nostre territori. Estarem davant de les imposicions que les empreses de l'IBEX 35 ens volen fer a la nostra badia. Estarem al costat de la plataforma en contra dels parcs eòlics que ens volen imposar aquí a la badia de Roses, perquè no volem que ens destrossin la nostra badia. No ens volem perdre aquesta magnífica imatge de la badia més maca del món. Som ecologistes, però ho som amb seny. Volem que les energies renovables es facin des del territori, autoconsum, que la gent pugui disfrutar i pugui gaudir d'aquestes energies i que no es vinguin imposades per oligopolis de Madrid, que l'únic que fan és pujar-nos el preu de la llum i fer que cada cop la nostra societat sigui més pobra. Per tant, aquí ens trobareu. Ens trobareu també amb les lluites feministes. Ara ho dèiem, per primer cop en la història de Cabirols. Per fi tenim una presidenta al front de Cabirols. I segur que ho farà molt bé. I ho farà millor que en Pollo, que en Toni, que en Rafael, que tots els que han precedit. Per què? Perquè a part de l'experiència portarà també un altre toc que és important, que és el toc de la dona, que són més empàtiques que nosaltres, que ens agradi o no, són molt més empàtiques que nosaltres. Per tant, Sònia, felicitats i endavant amb la feina que tens. I avui som la diada, per tant, no ens hem d'oblidar que també avui és un acte polític, de reafirmació nacional. Segurament molts de vosaltres, parlant pel carrer aquests dies, alguns estem una mica cansats, com decebuts, com, no sé, com ens falta alguna mica de xispa que hem tingut els altres anys. Jo us vull dir que, tot i que hi hagi algun núvol, que ens sembli que les coses no acaben d'anar bé, que ens aixequem, que seguim lluitant, que seguim treballant, que el sol surt i que aquest país s'ho mereix. Aquest país es mereix que seguim lluitant, que seguim apretant en els responsables polítics del govern de la Generalitat i que una vegada per totes siguin valents i tirin endavant el mandat de l'1 d'octubre. Que tenim molta gent de carrer, molts de regidors, l'exalcaldessa de Roses, que encara està en tribunals esperant perquè va fuscar les urnes al carrer i perquè va deixar que tots nosaltres votéssim. Per tant, sisplau, no defalliu, seguim treballant perquè la independència no és el final, és l'eina que necessitem per tenir un poble més just, un poble socialment igualitari per tothom, on el feminisme sigui a l'agenda política, on l'ecologisme el marquem des del territori i no des de les empreses de l'IBEX i on sobretot puguem legislar i tinguem els diners suficients per donar resposta, perquè ara ho llegia l'anterior alcalde amb el manifest que han fet les entitats municipalistes. La Covid no hauria sigut igual si el poder hagués sigut des de la Generalitat i des del govern del nostre país. Haguessin hagut més recursos econòmics i més ajudes a la gent i per tant per això també ho necessitem. Moltes gràcies per ser aquí, seguim la lluita, visca Roses, visca els Cabirols i visca Catalunya Lliure. Visca! Perdoneu, però no. Vaig al final. Amb el sol. He escollit una cançó també pròpia que vaig fer no fa gaire, fa potser uns 6 anys o 7, en memòria d'una persona que un dia va prendre una decisió totalment equivocada. El títol és Tenia uns 30.
anys. Aquesta és la història d'un cas molt corrent, de gent que no estima la vida que té. Volia deixar-ho un dia d'aquests, sabia com fer-ho, era intel·ligent. La gent l'ajudava, el seu company també. Així d'aquest pou, d'aquest món tan cruel. Ho tenia tot, tenia un fill, tenia un gos, tenia una casa, tenia molts amics, però també un enemic. Sovint es ficava dosi d'enemic i al·lucinava però no era feliç. Arribava l'alba amb la realitat. Qui estava amb ella era el seu company, que se l'estimava, no cal explicar. La fi de la història tenia uns 30 anys. Ho tenia tot, tenia un fill, tenia un gos, tenia una casa, tenia molts amics, però també un enemic. Gràcies. Bé, i per acabar, he escollit una cançó que tampoc és meva. És una cançó d'Alexandre Busto. És una cançó d'esperança, que diu moltes coses. I cadascú que l'interpreti com més li agradi. Tornarem. Quan has trucat al cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensar en aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però que avui ens fa sentir que hi tornarem. Trenca aquest desencert, comença en un mateix, tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem
rere rostre indiferent, però prou llençar el sentir que hi tornarem. Rere els núvols ja un sol tan gran que mai ningú no podrà amagar. Rere els dubtes ja la veritat. Creu-me, tenim futur. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou llençar a sentir que hi tornarem. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou llençar a sentir que hi tornarem. Gràcies, senyor Cardona. I abans d'acabar l'acte, el senyor alcalde Joan Plana ens dirigirà unes paraules. Sisplau, senyor alcalde. Bé, bon dia a tothom, regidores, regidors, exalcaldes, exalcaldesses, representants de les entitats locals, especialment cabirols, que han volgut compartir aquest moment amb nosaltres. Avui som aquí per celebrar una jornada plena de significació pel nostre país, la Diada Nacional de Catalunya. És una data que, com s'ha comentat, estableix un vincle de memòria, un vincle d'identificació amb la caiguda de Barcelona, l'11 de setembre de 1714. Aquella desfeta, després de mesos de resistència a ultrança, va obrir un període fosc de la nostra història. La supressió de les nostres institucions, l'ocupació militar de la nostra terra i la prohibició de la nostra cultura. Arreu del món i al llarg de la història, si analitzem l'esdevenir dels diferents pobles que han viscut situacions similars a la nostra, veurem que, per esgarrifós que pugui semblar, el més normal, el més freqüent, el més fàcil, és que amb el pas dels anys i dels segles aquests pobles es vagin dissolent a poc, vagi desapareixent tot allò que els identifica, fins a arribar a la desaparició de la pròpia consciència de formar part d'una comunitat nacional. Aquest, no ho perdem de vista, era el destí més probable també per nosaltres. Només la insubornable resistència, sovint acompanyada d'altíssims preus personals de moltes persones, i la tossuda persistència de nedar a contracorrent ens ha permès sobreviure a tots els obstacles que ens ha posat la història fins a arribar avui aquí a commemorar la Diada Nacional a la plaça Catalunya de Roses. La memòria del 1714 no és, com alguns han intentat alguna vegada caricaturitzar, la celebració d'una derrota. No, no és això. És la congratulació de la nostra capacitat de resistència i de la pervivència a ultrança de la nostra voluntat de ser. Però és també un recordatori. Tinguem-ho present. Res del que hem preservat, res del que hàgim pogut guanyar està assegurat. Cal seguir defensant cada dia, a tot arreu, tot allò que ens identifica, tots els instruments que ens permeten autogovernar-nos i el model de societat
que, malgrat totes les adversitats i tots els obstacles, hem construït. Una societat oberta, amb un model de catalanitat integrador, que vol abraçar tothom, vingui d'on vingui, pensi el que pensi, tingui la regió que tingui si és que en té. Una societat que no parteix de l'exigència a una manera de ser, sinó de la lliure voluntat dels seus membres de formar junts un projecte en comú i que posa el benestar i la felicitat de totes les persones que en formen part al centre. En aquest sentit, els reptes de la Catalunya d'avui són molts i diversos. I voldria assenyalar-ne especialment un, que és consubstancial a la nostra identitat, a la nostra existència com a nació, que és la preservació de la nostra llengua. El català ha passat per moments molt complexos a la nostra història. Persecucions, prohibicions, menysteniments. Seria absurd no reconèixer la tasca ingent i exitosa que s'ha fet en diferents moments per tal de recuperar-lo, de prestigiar-lo i de fer-lo arribar a tots els racons del país. La Renaixença, la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, els Jocs Florals, la gramàtica del mestre Fabra, l'oficialitat reconeguda en els estatuts del 32, el 80 i el 2006, la immersió lingüística, que va començar justament a les zones amb més implantació del castellà a casa nostra, a Santa Coloma de Gramenet, els llocs on justament les famílies treballadores que havien vingut d'arreu de l'Estat van voler que el català, la llengua comuna, fos l'ascensor social dels seus fills, perquè tothom tingués les mateixes oportunitats a casa nostra. Un exemple d'èxit de com el català ha estat un element de cohesió i d'integració. Tot això, acompanyat d'altres iniciatives, com per exemple en el seu dia la creació de mitjans audiovisuals públics de Catalunya, són grans exemples de com hem aconseguit preservar la nostra llengua. No obstant, el català és encara una llengua pràcticament inexistent en àmbits clau de la nostra vida pública, com pot ser, per exemple, l'administració de justícia. Queda encara un llarg recorregut per la seva plena integració, per exemple, en el món del comerç. És alarmantment minoritari en la producció cinematogràfica, tant pel que fa a la versió original com també el doblatge. I és especialment preocupant que estigui perdent posicions a un ritme accelerat en espais determinants pel consum cultural del segle XXI, especialment entre els infants i els joves, com són les plataformes de streaming. Tot això ha provocat un retrocés de la presència social del català a casa nostra, que denoten les enquestes i que requereix de l'actuació urgent de les administracions, de les de casa nostra, que justament per coses com aquesta demostren la seva importància i la necessitat de preservar-les, però també exigir-ho a la resta. I en aquest sentit, un debat que, tot i ser poc present mediàticament, esdevindrà clau pel futur de la nostra llengua, pot ser la futura llei de l'audiovisual que discrimina el català i que planteja el castellà com la gran llengua de consum cultural en aquestes plataformes. Ens trobem davant de possibles conseqüències nefastes pel futur del nostre idioma. I com dic, som nació, som país, perquè som llengua. Tampoc em vull deixar un altre dels reptes que tenim per davant i que ha marcat indiscutiblement l'actualitat política de l'última dècada, que són les legítimes aspiracions d'una part importantíssima de la nostra gent. La majoria social del país ha votat en repetides ocasions des del 2015 a favor d'obrir un procés democràtic per decidir la relació que Catalunya ha de tenir amb l'estat espanyol i, de fet, amb la resta d'estats del món. La resposta a aquests anhels, i convé denunciar-ho en cada plataforma en la qual tinguem possibilitat, van ser càrregues policials l'1 d'octubre, repressió, agressions, presos polítics, exiliats i persecucions ideològiques. I davant d'aquesta involució autoritària d'alguns dels poders de l'Estat, ens hem de sentir especialment orgullosos que la resposta catalana, que va inundar carrers i places, va ser la del tarannà democràtic i dialogant que sempre ha presidit la nostra manera d'afrontar els problemes al llarg de la història, amb el lema Spain, Sit and Talk.
Una tradició d'afrontar els conflictes a través de la via democràtica que s'ha posat de manifest al llarg de la història a través de grans líders mundials. I permeteu-me recordar l'anècdota, potser divertida, però en tot cas molt explícita, de l'expresident dels Estats Units, Bill Clinton, que en una conferència l'any 2001 a Barcelona plantejava les dues grans maneres com el món pot afrontar els seus problemes. Ell deia una comparativa que, per desgràcia, aquest any és d'especial i trista actualitat. El món pot resoldre els seus problemes textualment a la manera dels catalans o a la manera dels talibans. És a dir, una clara contraposició entre les vies de la violència, de l'integrisme, de l'imposició i, en canvi, la manera d'afrontar els problemes, de construir el futur per vies de diàleg, de convivència i de negociació. Després de moltes mobilitzacions, després de molt patiment, també després de molts desenganys, i malgrat encara hi ha persones que segueixen patint injustament la repressió en pròpia pell, podem celebrar que a dia d'avui els presos polítics de l'1 d'octubre són al carrer i que hem aconseguit conquerir un espai de diàleg. Això no és cap victòria, ni tan sols és cap garantia de res, però sí que obre una finestra d'oportunitat que cal explorar i de la que hem de treure tot el rèdit possible en benefici de la nostra causa. Si em permeteu recuperar una altra cita, un moment recent de la nostra història que quedarà especialment marcat a la memòria de molts va ser la dramàtica sessió parlamentària del 22 de març de l'any 2018. Aquell dia, malgrat sabia que poques hores després seria empresonat per la seva participació al referèndum de l'1 d'octubre, el diputat Jordi Turull, en un exercici de valentia i patriotisme, es va presentar davant del Parlament i va presentar la seva candidatura com a president de la Generalitat. Aquell acte de fermesa i de valor, com dic, va estar presidit també per una frase que crec que cal recordar avui. Deia llavors: tornem a oferir asseure'ns per dialogar al govern espanyol. Algú dirà que és picar ferro fred i no li faltaran motius, però que tothom ho vegi, que el món ho vegi. Per nosaltres no quedarà. I no vull acabar sense referir-me tampoc a uns altres reptes d'àmbit global, que també són de rabiosa actualitat. Enguany, la Generalitat ha escollit el 50è aniversari del discurs de Pau Casals davant de Nacions Unides per celebrar la Diada. En aquell discurs, Casals, segurament el català més universal de tots, afirmava, entre altres coses, la seva cèlebre frase: «Jo sóc un català», explicant així la seva profunda vocació catalanista, però també acompanyat d'altres frases, com la que ha presidit el cartell de la Diada, que demostren també la clara vocació humanista i internacionalista de Casals i de tot el país. Som tots fulles d'un mateix arbre, i aquest arbre és la humanitat. Aquesta conjunció entre allò que som i que no volem renunciar a ser i allò que volem compartir amb la resta del món és la millor fórmula per resoldre amenaces reals de les que no podem ni evadir-nos ni solucionar per nosaltres sols. L'emergència climàtica, que ens obliga a repensar la nostra manera de viure, de consumir, de relacionar-nos, de generar residus, de relacionar-nos amb el territori. Tot això necessitem col·laborar amb el conjunt del planeta per afrontar-ho. Però també, per exemple, per fer front a la pandèmia de la Covid-19, que ens ha donat una lliçó històrica a tothom, a tot arreu. Ve a dir que si no ens impliquem tots, si no estem tots segurs, ningú estarà segur. Pocs exemples més clars que aquest de la necessitat de col·laborar per fer un món millor. En aquest sentit, seguint l'estela del mestre Casals i també amb el record de totes les persones que han contribuït perquè Catalunya pervisqui fins als nostres dies, conjurem-nos per seguir construint un futur en comunitat. Conjurem-nos per seguir avançant sense defallir. I conjurem-nos també per ser capaços de portar el millor de nosaltres a la humanitat, perquè la nostra fulla faci una mica millor l'arbre que compartim amb tot el món. Moltes gràcies, visca la Diada Nacional i visca Catalunya Lliure. Bé, tanquem l'acte amb l'himne nacional cantat pel senyor Cardona.
Sí. M'ajudareu, no? Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba com cop de fals defensors de la terra, un cop de fals que tremoli l'enemic, envellent la nostra ensenya com fent caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals defensors de la terra, un cop de fals que tremol. No, ara és l'hora, senadors, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya!